Es va estrenar al Festival Grec de Barcelona amb un gran èxit de crítica i públic i ara la versió escènica del Quadern Gris de Josep Pla es passeja pels escenaris de tota Catalunya. L'obra de dissabte està dirigida per Joan Oller, un mestre de les adaptacions literàries que s'endinsa en el dietari de l'escriptor empordanès. Decideixo de començar aquest dietari i escriuré just per passar l'estona a la bona de Déu el que se m'anirà presentant. Així comença el Quadern Gris i així ens comença a narrar la seva història l'actor Joan Anguera, que interpreta Josep Pla en els seus darrers anys. L'obra, dirigida per Joan Oller, ens mostra tres punts de vista ben diferents. Per una banda, Ivan Benet interpreta l'escriptor empordanès que va començar a escriure quan tenia 21 anys i on en recull tot allò que el rodeja durant la seva època d'estudiant. Per altra banda, tenim la mirada de Joan Anguera, un Josep Pla en edat adulta que ens explica el seu punt de vista i els seus records. I finalment, Montserrat Carulla es fica a la pell d'un personatge que interpreta la resta de protagonistes del dietari de l'autor i que alhora seria la veu de tots aquells que en algun moment han llegit les obres de l'autor català. Elements catalans com les sardanes i la revetlla de Sant Joan, així com clares referències al seu poble natal, Palafrugell, o bé l'Ateneu, els paisatges, la gastronomia, les dones i el tabac, són el rerefons d'unes acuradíssimes descripcions que ens arriben de la mà dels tres actors. La primera part de l'obra succeeix a Palafrugell i la segona a una pensió de Barcelona. El muntatge, igual que el llibre, acaba dies abans que Josep Pla marxi com a corresponsal de premsa a París. L'obra, que representava a la mateixa hora que la Lliga podia decidir-se, va omplir mig aforament del centre cultural i durant la mateixa representació es podien anar sentint coets i petards que els cardedeuencs, emocionats per la possible victòria del seu equip, van llançar. Matinada tracto una vegada més de llegir Verdaguer. No he pogut. Fins ara, acabant un sol cant,